A veure, al final és una cosa que ens han instal·lat, perquè realment el fet de que en Alacant encara n'hi ha gent treballant pel valencià i... Hòsties, després de 3 segles de maltractament i de persecució, jo no crec que la gent siga... No sé, o sigui, jo crec que Alacant és una ciutat de lluita i que ha defensat sempre. No sé, o sigui, van ser l'última gran ciutat de la Segona República, que la que va sobreviure més temps al franquisme, i és com, hòsties, en quin moment ens han instaurat al cap que som uns vagos i un... No, és que acceptem el que n'hi ha al món. Pues no, és que Alacant no és així. I això és nou, o sigui, això és un invent que mos han ficat al cap i que mos l'hem cregut. Jo fins fa poc temps deia això, que érem una ciutat meninfota i que no anaven a cap lloc perquè ens donava tot igual. I és que és mentida. Per això parle tant de Bueno, recuperar l'autoestima.